Aquests són els nostres tubs tancats de punta de quars. El tub de quars està tancant l'extrem. Després de tancar-lo, es tallarà i rentarà el tub de quars. El tub de quars està fent brira. Acceptem comandes personalitzades. Som fabricants professionals de quars a Donghai, Xina. Benvinguda a la vostra consulta.